Soc Feliu Ventura, cantant i autor de cançons, i he fet un llibre disc que es diu Convocatòria, publicat l'any 2019 per Neu al carrer i Propaganda pel fet. Convocatòria és un disc que no pareix un disc, és un llibre que no pareix un llibre i és una llibreta que no pareix una llibreta. Però al final és un conjunt de cançons en la que jo he convocat primer a una sèrie de persones que són importants per a mi, per tant és una convocatòria coral, com Santiago Albarrico, Carlos Taibo, David Fernández, Josep Vicent Fregina, Gemma Pasqual i Escrivà, Sònia Moll, etc. Escriptors, filòsofs, polítics. La particularitat és que ells van escriure uns textos parlant de les meves cançons sense haver-les escoltat, perquè no estava gravada la veu, i jo vaig gravar després de llegir els seus textos, perquè això d'alguna manera ells han influït al resultat final de les cançons. Per a mi les lletres no són poesia, però són literatura, perquè tenen regles diferents. I això m'agrada explicar en el disc, i explicar també que les cançons no canvien el món, però sí que convoquen a la gent que canvia el món. Jo convoqué a la gent a llegir el llibre, a escoltar el llibre, perquè és un disc, i a fer anotacions, perquè és una llibreta, una llibreta per a poder explicar les impressions que venen a partir de les cançons i a partir dels textos. No necessàriament en aquest ordre, però sí sentir-se convocats i convocar a altres.